la cercavila, el fester, les festeres i els clavaris estan donant començament a les festes de l'Eliana del 2019. Tot un desenvolupament de festa que a més enguany l'Eliana Televisió va viure des de dins perquè nosaltres també som clavaris. Som clavaris en una clavaria que està molt agermanada amb els festers perquè enguany ens ho hem passat de valent. I avui comencem, però comencem amb ganes, no? Comencem per tot l'alt. Convidem a tot el món per a que vinga a gaudir d'unes festes increïbles i que no podran oblidar, sobretot. A lo millor algú no s'olvida d'algun detallet, però això ho anem a passar totalment per alt, perquè ara mateix anem a fer el pregó. L'has ajudat a Paula a preparar el pregó? L'hem ajudat. Sí, m'ajuden sempre en tot el que poden i jo estic molt agraïda per això. Doncs digues, moltíssimes gràcies i com hem dit, convidem a tota l'Eliana a vindre a gaudir i a viure les festes de l'Eliana del 2019. Nosaltres ens quedem, de moment, ballant així. Volem agrair a totes les persones que han participat per a fer possible tot això. A l'Ajuntament, als clavaris majors, a Balta, als nostres festers, als veïns, a les famílies, al nou retorn d'en Antonio i, com no, a l'alcalde i a Quique, el nostre regidor de festes que ha estat en tot moment al nostre costat. Convidem a gaudir d'aquestes setmanes des dels més menuts fins als més grans, ja que hi haurà actes per a tots. Per últim, volem fer un crit en contra de la violència i demanar respecte en tots i cada un dels actes. I esperem que disfruteu i gaudiu tots d'aquestes festes. Ué! Molt bona vesprada a totes i a tots. No sé si me conegueu, alguns sí, altres no, però el que no me coneix no sap que a mi me costa molt dir que no. I farà cosa d'un any, aproximadament fa un any, me digueren de ser clavari major. I jo, com no sé dir que no, doncs vaig dir que sí. Quan vaig dir que sí, el susto que m'entra, perquè la responsabilitat que suposa ser organitzador de les festes patronals majors d'ací de l'Eliana, el meu poble, el nostre poble, és molt gran. Ha sigut gràcies, ho vam aconseguir gràcies a tots els clavaris que han estat ahir, que érem 18, però no, érem com si fórem 180. Perquè ho heu treballat vosaltres i gràcies a vosaltres estic jo així. Sou vosaltres els héroes d'ací. Sense vosaltres jo no estaria així. Moltíssimes gràcies, clavaris. Vull també agrair a la família que m'ha apoyat, vull que agrair a la meva parella, a Rosa, que m'ha aguantat molt i m'aguanta. Rosa, des d'ací, te ho dic, t'estime. I ara ve el moment, ara ve el moment. Ja venen les festes, ja estan ací. Ja estan ací les festes. I toca passar-ho molt bé. Les festes són per al poble, per als elianers, les elianeres. Els visitants que vulguin vindre ací, tots esteu convidats.
tots. Sou l'essència de la festa. Sense vosaltres no n'hi hauria festa. Lo principal és la gent. I ahí esteu vosaltres. Moltes gràcies. I ja per últim, demane que per passar-vos bé, disfrutar de les festes, per favor, demane des d'ací civisme, respecte, sobretot respecte a les persones, i ho passarem tot i de meravella. Així que moltes gràcies. Visca les festes patronals, visca la Mare de Déu del Carmen. Moltes gràcies. La Liana són els seus carrers, les seues places i el seu comerç, però tot això no val de res sense la força de la seua gent. Venim, participeu i gaudiu de la festa, perquè la festa és de tots, perquè la festa és de la gent. Conquerim-la, construïm-la i fem-la nostra. Ompliu places i carrers, gaudiu i somrieu. Salut, bones festes i visca la Liana! I ara sí, acaba de finalitzar el pregó de les festes i volem conèixer també l'opinió tant del clavari major com del fester major. Els tenim ja amb nosaltres i conteu-nos com t'has sentit ahir dirigint-te a tot el municipi de l'Eliana, Javi. Nerviós, sobretot nerviós, perquè veure tanta gent des d'ahí dalt és un poc complicat, i més per a mi, que soc una persona molt tímida i molt d'això, però bueno, hi havia que fer-ho i s'ha fet i espero que s'hagi agradat a tots el discurs i que vinguin a gaudir tots de les festes. Balta, també anem a fer una crida des de la claveria dels clavaris de la Mare de Déu del Carme. Conta'ns com t'has sentit, tant ahir dalt fent el discurs, com aprofitem a convidar a tota la gent per a que vinga a gaudir de les festes amb nosaltres. Jo m'he sentit de meravella perquè per a mi és un orgull ser d'ací i damunt estar en el balcó dirigint-me al poble de l'Eliana. M'omple d'orgull i en la vida m'ho haguera imaginat, això. A més, en un any tan especial per a tu com és el d'enguany, eh? A més de veres, un any molt especial. I sobretot vull agrair als clavaris que han estat en mi, apoyant-me, treballant, però moltíssim. I és que ja ho sabeu, l'Eliana Televisió es clava dins de la festa per tal de contar-los tot el que està ocorrent. Ja hem fet el principi del pregó, ara acaba de finalitzar el pregó i que no es preocupi ningú, que se n'anem també a viure les paelles. I després del pregó ens desplaçarem fins a l'aparcament del Centre Sociocultural, on es van cuinar més de 800 racions de paella per agafar forces per a una nit de música i ball amb l'orquestra Monte Carlo. Un bon començament de les festes que de segur ha deixat molt bon sabor de boca i moltes ganes de més.